Bueno, estem aquí als Graus Fri. Anem a repetir aquestes vies, que ja les teníem fetes, però avui els fiquem aquí, que seran més calentons. Fa una mica d'aire. I, bueno, a veure què tal. Allons en les pedres, nen. A parir. Ja van caient totes. Però al final m'aniré jo avall. Al final baixaré jo amb les pedres, perquè el peu se'n va escorrer. No les tiré de totes les pedres perquè tu m'estan enganyant. Sí. Sí, aquesta part d'aquí està més delicadota. Més delicadota, sí. Sí, o aquesta reunió o l'altra. Però... Sí. No me'n recordo. Sí, que és la d'aquí. No, per això no va bé. Si a cas, sí. Sí.
Jo crec que dalt no. I no l'hauré de fer amb tot rob, perquè si no, no podrem treure les cintes. Està torta, espera't, eh? Espera, que me la passaré per sota si puc. Espera't, treu-me-la. No sé si ve aquesta. Aquesta. No m'estiris, no. Buf. Sí, sí, sí. Aquí està tota trencada. L'altre està allà dalt, no? Vale.
Vale. Ya. Està molt desfet. Home, aquí hi ha una xapa, no hi ha una anella. A dalt. Ara la veig, ara. Yuri! Aquí tens un foradet, si tens per aquí va. Vale, xapa. Xapa, nene, xapa. Vale.
No, hi ha aquest i jo, i té una pinta de patinar massa lluny, massa lluny. Massa lluny. Tens mà per tibar amb aquest, perquè si patina... Vale, de moment estàs pensat, per tant... Suadíssim, eh? Està suat, eh? Sobaos pasiegos. Vale, tens el peu dret que te l'han tindràs que pujar aquella escletxa d'allà, si pots. Ah, bueno, vas aquí. T'has pijut, pilles? Ja, ja. Sí, es que pasa mucha gente por aquí, pasa la tira de gente. Déu-n'hi-do l'altre, eh? Té un bon aleje, eh? Sí. No, sí o no? Ja, l'eje és gran, però bueno. Ja. I aquí tens un bon canto. Sí, et clava bé. Sí, però es veia clavat a la goma. Sí. Tindríem que haver posat un seguro entremig, perquè...
Vale. Sí, contra, bueno, sí, contrapeja, sí. I no ho sé, com ho veus per mi, això? Sí? És que no m'estranyaria que estigués... És que no ho sé. Ja. Bueno, contrapeja. Vale, tot teu. Sí. Que miri ben bé què haig de fer, perquè... Potser sí, que l'hem de fer bé, no? Aquí no m'agrada, veus, aquí? Sí, però aquí llavors me'n tinc que anar cap a aquesta banda, no? Aquesta? Pas de fer perquè se me'n va el peu. Sí, aquest se me n'anava el peu, però bueno. No sé si aquest... Depèn de la mà. Yeah.
La que m'agafi aquesta és bona, encara que dintre, aquí. Fíjate que no em sento del tot realizado. Qui patina? Això... Tota la paret patina. Això patina... Apreta, apreta. Aquesta patina... I un pont de roca. Sí, jo no sé si això aguanta o no. El millor aquest aquí dalt, mira. Aquest, aquest. Vale, enganxa'm. Thank you.
Lliure! Lliure!